aquest país de Puig encara no se'n troba, no és així. I hi ha alguns representants polítics, hi ha alguns capricionistes, i també el Jaume té la seva feina. Tenim avui a Tarragona, un nom de tants regidors i tantes regidores darrere dels veïns catalans, a mostrar la nostra solidaritat sencera amb la llesta i amb els atacs deliberats i planificats com feia amb la seva tasca, però també fa el de Tarragona. Una lluita contra la corrupció s'està orquestrant. Es podrien dir moltíssimes coses, parlant avui amb Maria Cintem, regidora de Calçó també, que té objecte d'atacs similars per la denúncia, en aquest cas, de la repressió judicial, la pròpia Maria Mestral, que us coneixem directament, i la Gabriel, diputada al Parlament, per la CUP Crida Constituent. A nosaltres ens toca parlar des de l'àmbit de la lluita contra la corrupció, des de grups de treball, pròpia de la CUP, també, creu dels veïns catalans, que fa molts anys que lluiten contra la corrupció, ens toca parlar d'homes, amb les compromeses en la lluita contra la corrupció, que també hem estat objecte d'atacs injustificables, d'autèntiques venjances polítiques, que hi hem citat moltes, malauradament, podríem citar l'Egia Gonzala, la ciutat veia i assalta la casa per no arribar contra la màfia de les llicències de pisos turístics. Podríem citar la Maria Mas, i citem la Maria Mas perquè és la portaveu de l'Associació de Veïns, la ciutat veia, la que està darrere del descobriment del cas Palau, que coneix el judici de setmana. I que diu, podríem citar l'Escalaria Judicial de Santa Coloma, aquella puta que no firma els informes, segons les paraules de la dama Perdovia, l'alcalde socialista que coneix bé el senyor Ballesteros, el senyor Martín Gómez i el senyor Luigi, en el seu moment, uns dels màxims responsables del PSC. Podríem parlar de l'anunci de Sull, que la Marra ens ha deixat prèviament fa molt poc, l'actual del seu partit també la deixa en l'estricte somnigut. I podríem parlar del silenciament que hi ha hagut a les persones que s'han atrevit a lluitar contra la corrupció. Quina ha sigut la resposta del poder vinculat a les tàctiques de corrupció atacar els denunciats? El que hem viscut amb els atacs injustificables i injustos contra la llei estatal és exactament la mateixa dinàmica d'atacar els denunciats. Si hi ha un fiscal de Múrcia, ha de sortir dient que es persegueix amb els fiscals que lluiten contra la corrupció, que els mateixos corruptes que no faran contra els regidors i les regidores honestes d'aquest país. A més, també cal afegir que també és una cortina de fum molt tramposa, molt mediocre, molt ruïna, intentar vendre que tots són iguals, intentar comparar qui lluita pels drets de les dones, qui protesta al carrer, qui no la cara amb aquells que malversen recursos públics. La diferència és que ara la gent es pot mirar al mirall i pot mirar la seva gent, tots tenim la partida, però altres que han donat explicacions als jutjats sobre el cas Inicro sempre han d'acotar el cap. Hi ha una autèntica també falta de rigor en els informes al secretari judicial de l'Ajuntament. Una mala fe deliberada, un desconeixement de la pròpia legislació. Un secretari judicial s'hauria d'exigir un mínim com a mínim el reglament i la gent que ha d'aplicar. I una autèntica confusió planificada. El secretari judicial, òbviament, el Joan Anton Font, que suposadament ha de ser idoni per a seguretat jurídica als funcionaris en el procés de desconnexió, en el que està implicat el nostre país, oblida moltes coses amb l'informe seu, que és absolutament invàlid des d'un punt de vista no només polític, sinó també jurídic. Primera, perquè la imposició és una pena i una limitació especial per al dret de sufragi passiu. Aquí us tindrà un càrrec públic efectiu, no comporta ni la pèrdua d'aquest càrrec ni la suspensió del seu exercici, sinó tan sols la impossibilitat d'obtenir-lo durant el temps de la política. La llei ja ha estat escollida. Aquestes eleccions, en el cas que la sentència fos ferma, potser no es podria fer. Segona, la imposició d'una pena de presó que no vagi acompanyada d'una inhabilitació que impliqui la pèrdua del càrrec públic, sinó tan sols la impossibilitat de ser elegit com a tal, no constitueix cap causa que comporti la pèrdua de la condició de regidor. Tercera, la causa d'incompatibilitat consistent en haver estat condemnat per sentència ferma a pena privativa de llibertat sols concorrerà quan el càrrec públic compleixi efectivament la pena de presó imposada i d'entrar a l'únic compliment d'aquesta. Com tots sabem, això no és una sentència ferma, atès que hi ha un recurs presentat. En hipotètics, fins i tot, si això fos així, l'únic caràcter que tindria seria el caràcter suspensiu en la pena de càrrec públic. I finalment també, com ja hem dit, està pendent de recurs, però el que és vergonyant, el que no té nom, el que és els corruptes intentant escampar
la mentida que tots som iguals ja és curiós, no? Que persones que intentin fer una autèntica rutina de CUP contra els fets greus, que cal agrair a la CUP de Tarragona, que els hagi destapat. I aquests greus és un delicte continu de malversació i de prevaricació en l'ús de recursos públics. I no ho diu la CUP de Tarragona, és que deu sentir la denúncia. Ho diuen avui totes les interlocutòries al jutge, on es parla de més de 337.000 milions d'euros presumptament defraudats, on el PSC concorre com a responsable a títol lucratiu, de la mateixa forma que Convergència concorre la setmana que ve a títol lucratiu en el cas Palau, de la mateixa forma que el PP concorre al judici de Burdel a títol també lucratiu. Delictes, com sabeu, a través d'INICO i de l'Institut Municipal de Serveis Socials, que havien de servir per integrar ciutadans migrants que provenien d'altres latituds a la recerca de la vida millor, que han estat molt orientats amb fins polítics i amb fins partidaris i partidistes per donar suport a l'alcalde de Llestaus. Irregularitats múltiples, contractacions simulades, no només en l'execució, també elaborada, amb advertiments fins a 7 d'il·legalitats de la contractació i, per tant, amb un esquema que normalment aquest país coneix prou, que és el de la malversació de fons públics per a fins purament partidistes. I això, el PSC, alguna cosa en sap, des del cas Filesa fins al cas Mercuri, que votareu una sentència recent de l'advocada i Reixac, on ha estat una mesura més de menys que el secretari d'Organització del Partit dels Socialistes de Catalunya. Mal ens pesi, i amb això la CUP de Tarragona i la Vella, amb tota la raó, no és un cas aïllat. És un patró de conducta d'aquells que han assaltat les institucions públiques, siguin locals, siguin municipals o siguin nacionals, en interès del seu acte. És un delicte que és improbable, que és improbable a la gent. I estem perquè tots i totes som la gent. Això està. Maria, i en el canvi ens acompanya. Moltes gràcies.